Bona vesprada. Iniciem la unitat 3 en les tendències metodològiques actuals. Aquesta unitat realment el que vol fer únicament és donar-vos una perspectiva de la qual ja en sereu més que conscients de, diguem-ne, de les tendències que en podem trobar-nos avui en dia. Aleshores, totes elles el que sí que tenen en comú és el fet de centrar a l'alumne en el procés d'aprenentatge. Aleshores, n'hi ha, com s'està escoltant moltíssim, un canvi de paradigma dins de l'aula, canvi de rols, canvi d'atribucions i de decisions, i aleshores, diguem-ne, en aquesta unitat, les metodologies que d'alguna forma intenten replegar és, per exemple, l'ús de les apps o de l'e-learning, del mobile learning, utilitzant justament diferents dispositius, com pot ser el Bayon, o també la de la classe capgirada, encara que n'hi ha una unitat on únicament anem a treballar o a parlar d'ella, sobretot per quines eines en podem emprar per fer això. També m'agradaria donar una visió molt de la Dolors Reis en quant a les TIC i a les TAC, que ja d'alguna forma tothom en sabem què en són, i un pas més enllà que seria la tecnologia de l'empoderament i de la participació. Aleshores, diguem-ne que aquesta nova visió sí que focalitza i ja no només fica a l'alumne en aquesta participació, sinó també al ciutadà del segle XXI que haurien de fer. El desenvolupament de la tecnologia ens porta a poder parlar, per exemple, també de la realitat virtual i de la realitat la 3D en les impressores. Aleshores, n'hi ha aquesta idea de la generació de makers, d'aquells alumnes que fan o reutilitzen, que construeixen, que estan molt vinculats sobretot ja no tant a les llengües, però sí a la creació de continguts des del meu punt de vista. Ho podrien tindre, encara que aquesta etiqueta s'utilitza molt en tota la qüestió dels sistemes, no? D'aquestes tecnologies aplicades a les matemàtiques, amb les arts, a les ciències socials, i sobretot amb la classe pròpia de la tecnologia. Aleshores, diguem-ne que la unitat, evidentment, en tingueu diversos enllaços a vídeos que vos donen explicacions a partir de, diguem-ne, dels experts, que són totalment accessibles, i aleshores així única i exclusivament en dona una visió, vale? O bé de Windows 10, de Windows 8 o del 8.1, depèn, o d'Apple o d'Android, és a dir, depenent de quin és el sistema en el qual podem treballar. Diguem-ne que en trobareu algunes apps que anem a utilitzar al llarg d'aquest curs, bé siga perquè podem instal·lar al nostre telèfon mòbil o bé perquè en podem treballar en línia a partir dels ordinadors de l'aula d'informàtica. Aleshores, així en trobarem algunes de les coses, vale? Algunes de les situacions que podem fer. Ahir en trobem a uns alumnes que estaven utilitzant Twitter a l'aula per a treballar, i això de la Flipper Class o de la classe capgirada anem a tindre la unitat següent, en trobareu ahir informació per donar un cop d'ull. Aleshores, per anar a saber què és això, de fer vídeos, de que els nanos es vegin a casa i després treballen a classe, així algunes diferències explicat en castellà. Aquesta tendència de que cadascú porti a l'aula el seu dispositiu i a partir d'ahir en podem treballar, vale? Que ha estat molt desenvolupada als Estats Units i també a Austràlia. La idea de tot això bàsicament és poder fer ús, vale? I que els nanos en puguen també, els alumnes en puguen fer ús d'una forma, diguem-ne, sense qüestionar el portar o no, i aleshores, evidentment, sí que implica un ús a través d'apps, perquè aleshores no tothom en tindrà el mateix, etc. Aleshores són diferents formes de portar la tecnologia a l'aula. Les TEPs, com estan ahí, tingueu ahí el concepte, és justament aquesta idea, no? D'anar una miqueta més enllà i de fer una ciutadania crítica i responsable que pugui utilitzar la tecnologia per dir la seva.
Aleshores, és també vinculat a aquesta idea de l'ESTEP en aquesta tendència també d'escoltar la veu dels estudiants, que ells fiquen de relleu o es fiquen d'alguna forma, ahí en tingueu el vídeo i tingueu directament el vídeo també en un enllaç a la carpeta de la unitat. Aleshores, així també, i aquesta generació de makers, aquesta idea de les últimes idees proposades per la UNESCO per als reptes de l'educació del 2030, és aquesta idea de pensa, implica't, actua i comparteix. És a dir, la idea de compartir i d'actuar implica sobretot un canvi en el que l'alumne està molt, molt, molt més actiu i aleshores és el centre d'aquestes activitats i d'aquest fer dins de l'aula, que evidentment en la tecnologia també s'amplifica i se magnifica, diguem-ne, fora de l'aula. Aleshores, així en trobeu algunes referències, els enllaços també en tingueu, i el repte de la unitat, com sempre, va ser molt, molt breu. Podeu utilitzar Twitter contestant aquestes 3 preguntes i una miqueta és únicament com esteu, feu molt bé al fòrum, fer una entrada per tal d'anar d'alguna forma compartint i podent crear aquest contingut o coneixement de forma col·laborativa entre tots, única i exclusivament. O sigui que el repte està ahí, en tingueu fins al 12 de juny. Com sabeu, estic revisant les coses, aleshores si en podeu anar fent, serà fantàstic. I com sempre vos dic, si tingueu alguna pregunta, alguna qüestió, tingueu ahí la meva adreça i també podem quedar per fer un Skype i aclarir tots els dubtes possibles. Aleshores, moltes gràcies i ens trobem a la xarxa.